Dimecres a les 10 del matí es durà a terme l'encesa i la benedicció del foc de la fira a l'ermita de Sant Hilari. A quarts de 12 es baixarà el foc a l'església parroquial. La fira, però, no quedarà inaugurada fins divendres a les 8 del vespre. David Barrufet, esportista olímpic i exjugador d'handbol del Futbol Club Barcelona, és el convidat d'honor d'enguany. Ell farà els parlaments juntament amb les autoritats i encendrà la foguera amb el foc de la fira. Dissabte la fira es lleva a les 10 del matí, l'hora d'obrir el recinte firal amb inflables per la mainada. A les 12 el Follet Verdet ens presenta una nova aventura, la Cort del Rei en Jaume. Serà la plaça en Sant Claver a càrrec de Ceci Sitjà, l'autora. A les 5 de la tarda començarà el repartiment de la xocolata amb coca a la plaça Sant Joan. Dos quarts d'hora més tard serà el torn de la Cercavila amb el grup Xip Xap. A les 6 de la tarda sonaran nadales al carrer amb l'agrupació coral Cardedeuenca i la coral Briançó de Sant Celoni. Aquests faran una segona actuació a dos quarts de 8. A les 7 el grup Xip Xap tornarà a la plaça amb Sant Claver per fer cagar el tió de Nadal. A les 8 serà l'hora de sopar amb la clàssica escudella de la Bona Botifarra. Després de sopar ens podem encaminar cap al Centre Cultural per gaudir del concert de Maria Coma. El segon dia de Fira de Nadal arrenca a les 11 del matí a la plaça amb Sant Claver amb el concert de Nadal a càrrec dels alumnes de Música i Plàstica de Can Canturri. A les 12, en el mateix escenari, serà el torn de les sardanes amb la cobla jasinenca de Taradell. El concurs de canapés començarà a la 1 del migdia. Una vegada dinats, a dos quarts de 6 de la tarda, arrencarà la Cercavila i actuació de la Colla Bastonera de Cardedeu. El concurs Qui l'encerta se l'emporta, l'objectiu del qual és encertar el pes d'un gall, començarà a les 6 de la tarda. El premi per aquell que més s'hi aproximi és el mateix gall viu. A dos quarts de 8 caldrà omplir l'estómac amb un berenar de torrades i acompanyaments a l'entorn del foc de la fira. A les 9 la fira farà la seva cloenda i es recollirà el foc, que serà traslladat al cambril de l'església parroquial per tornar-lo a l'ermita de Sant Hilari el dia de l'aplec.